Anit s'entregaren a Palma els Premis Somriu de la ràdio i la televisió en la seva segona edició. Entre els guardonats per Somriu Produccions hi hagué cares i continguts d'IV3 Televisió. L'actriu de la sèrie Mai Neva Ciutat, Esther López, va ser premiada en la categoria de millor actriu. El meteoròleg Miquel Salamanca va ser elegit millor presentador del programa pel programa Meteo Temps i Natura i la millor realització va ser per l'espai Balear Sauvatge. A l'acte celebrat al Club Diari de Mallorca de Palma assistiren alguns dels professionals dels mitjans de comunicació de les Balears.